Conxita Pagà Fontelles, coneguda també com Conxita de Nyiquis o també Conxita del Bobet. I hem vingut aquí a la caseta del iaio Nyiquis, que està a la zona de la Sacanella, que és una zona aquí apartadeta del poble del Tebre, cap a les afores, enmig de les arrossals. No hi ha búfals ni bisonte, sinó esquins i caps rapa. Els perills de la pradera no s'hi poden comparar. Passejant per la pradera, tot és suau i natural. Caminant per la vorera, el perill és molt real. T'ensopegues amb un totxo que pot fer-te molt de mal. Ell treu ràpid la navalla, imagina't ja al final. Prefereixo la pradera, indis, búfals i escurçó. Perquè jo per a l'olla aquesta fico una mica de bleda, que la trobo molt fina, i fico així tronxet i això, i mira la bleda de casa, que tenim aquí l'hort. I ara colliré una ceba. Veus? Ara ja ho tenim tot. Hem vingut a preparar olla podrida. Després també prepararem pollastre en frígola, que és un pollastre molt fàcil de fer, però que ja veureu que queda molt sabrós i és un bon plat. De postre prepararem uns pastissets fregits, farcits de crema. Esperem que us agrade. I gaudeixen de la